L'Ajuntament d'Amposta decreta 3 dies de dol per l'assassinat d'una dona de 34 anys a mans de la seva exparella. El detingut és un home de 47 anys que tenia una ordre d'allunyament per agressions anteriors cap a la dona. L'alcalde d'Am Tomàs ha destacat la ràpida actuació de la policia local. Jo crec que hem de felicitar l'actuació de la policia local, tal com va fer Mossos d'Esquadra també, per l'actuació ràpida en el moment que rebem una trucada, que li donem credibilitat a la trucada. De seguida, tots els detalls d'aquesta tragèdia que ha marcat l'actualitat d'avui, dimarts 2 d'abril, en una edició en què també els parlarem de més temes. El romanent de l'Ajuntament de Tortosa per aquest 2024 serà un 85% inferior al de fa un any. Tot i tancar el pressupost amb un superàvit de 2,6 milions, es redueix a 360.000 per les despeses. Setmana Santa positiva per al sector turístic de les Terres de l'Ebre. Els càmpings triomfen en destinacions com la Terra Alta. Tot i això, l'ocupació ha caigut a les cases rurals. I municipis com Tortosa o Deltebre es bolquen amb el Dia Mundial de l'Activitat Física amb accions a les escoles, però també obertes a tota la ciutadania. L'objectiu, fomentar els hàbits saludables. Final tràgic de la Setmana Santa a Amposta. Una dona de 34 anys, veïna de la Ràpita, ha mort a mans de la seva exparella, un home de 47 anys, en un pis del carrer de Xile. L'Ajuntament ha decretat 3 dies de dol i ha convocat a les 7 del vespre un minut de silenci. L'Ajuntament d'Amposta ha decretat 3 dies de dol oficial per l'assassinat d'una dona de 34 anys, natural de la Ràpita, per part de la seva exparella. També per aquest dilluns, a les 7 del vespre, s'ha convocat un minut de silenci a la plaça de l'Ajuntament d'Amposta, on assistirà la consellera d'Igualtat i Feminismes, Tània Verge. Així ho ha confirmat l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, que ha condemnat els fets i ha destacat la ràpida actuació de la policia local per detenir el presumpte autor del feminicidi. Nosaltres hem convocat 3 dies de dol, hem convocat un minut de silenci per avui a les 7 de la tarda a la plaça de l'Ajuntament, que assistirà la consellera d'Igualtat i Feminismes. I bàsicament això, jo crec que hem de felicitar l'actuació de la policia local, tal com va fer Mossos d'Esquadra també, per l'actuació ràpida en el moment que rebem una trucada, que li donem credibilitat a la trucada perquè se tractava d'una parella conflictiva, coneguda, en ordres d'allunyament mútues, que se les saltaven els dos, i per tant, arran d'aquella trucada se li dona credibilitat, se va a casa d'esta persona, s'obre la porta, s'entra perquè no se localitza, i evidentment se troben les restes de la víctima, i acte seguit se comença patrullatge per la ciutat fins que se'l troba. El detingut és un home de 47 anys, que la policia local d'Amposta va detenir quan deambulava per la ciutat. De fet, un amic del suposat autor és qui va avisar la policia local. El cadàver va aparèixer esquarterat, amb unes parts a l'interior d'un pis del carrer Xile i altres en contenidors que els Mossos d'Esquadra van presentar i custodiar. Es creu que la dona va morir el 24 de març, fa més d'una setmana. Mossos d'Esquadra, hasta este matí, fa un moment, no mos han confirmat la identitat de la víctima perquè no hi havia capacitat física de fer-ho fins avui, i ja està, i en aquests moments és evident que s'engeguen tots els protocols per part de, en aquest cas, d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat. L'alcalde d'Amposta també ha dit que la víctima tenia 2 fills que es troben tutelats per la Generalitat. El detingut tenia una ordre d'allunyament per agressions anteriors cap a la dona, que en una ocasió havia intentat defensar-se amb un ganivet amb el qual hauria arribat a apunyalar l'home ara detingut. Ambdós tenien una relació tòxica i des dels cossos policials s'havia ofert ajuda a l'agredida. I ara a Tortosa, perquè el romanent de l'Ajuntament per aquest 2024 serà un 85% inferior al de fa un any. El consistori ha tancat el pressupost de l'exercici de 2023 amb un superàvit de 2,6 milions d'euros, però redueix a 360.000 per tal d'atendre els compromisos de despesa adquirits durant l'any passat. Entre aquestes despeses s'inclouen el pagament de factures de gestió energètica de Tortosa per un import superior als 600.000 euros i d'Acciona de 150.000 euros. El
tresor municipal ha apuntat que es tracta d'un romanent de tresoreria molt inferior al que es va obtenir en la liquidació del pressupost de 2022, quan va ser de 4,9 milions, i després de pagar les despeses generals va quedar en 2,5 milions d'euros. Però per la portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roigé, el govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra, busca excuses per no reconèixer una bona gestió de Junts al capdavant de l'Ajuntament. Roigé considera que el govern municipal vol justificar la pujada d'impostos reduint el superàvit de 2,6 milions d'euros a 360.000 euros per les despeses adquirides durant el 2023. S'ha de ser rigorós aquí. Quin és el romanent que et trobes, este? Que després tingues unes despeses a aplicar? Sí, claro, són unes despeses que has decidit tu o que tens que garantir, però que en tot cas no vol dir que tingues menys romanent pel fet de que tingues unes despeses a aplicar. Però us dic, si nosaltres haguéssim sortit dient el romanent de tal any és tal, però com tenim extrajudicial que ens hem trobat del govern tripartit, doncs tindríem un romanent negatiu. No, el romanent era positiu. Per tant, ara seguixen tenint un romanent positiu, i amb un resultat pressupostari que estic convençuda que encara ho serà més. D'altra banda, Junts per Tortosa assegura que el govern tripartit ha pujat un 11% la tarifa d'aigües. Meritxell Roigé ha defensat que el 2022 ja va rebutjar portar al ple un increment de la tarifa perquè l'empresa públic-privada diu tancava en positiu. Junts per Tortosa ha advertit que el govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra portarà al proper ple un increment de la tarifa de l'aigua. Així s'hauria acordat en la darrera reunió del Consell d'Administració d'Aigües de Tortosa, segons la portaveu de Junts, Meritxell Roigé, que ha apuntat que aquest increment serà d'un 11% per a una família amb un consum mitjà d'aigua. La portaveu de Junts afirma que aquesta pujada de la tarifa de l'aigua és innecessària, ja que en els darrers anys l'empresa d'aigües ha tancat els exercicis en positiu. És evident que ni es pensa en les famílies ni es té cap voluntat d'ajudar ningú, ni hi ha noves bonificacions, ni es pensa més enllà de fer una pujada lineal que de nou afectarà moltíssim als tortosins i a les tortosines i que em temo que voldran tornar a justificar per una gestió nostra, però és evident que l'empresa ha tancat en positiu, amb un resultat molt positiu, que la situació és bona i que aquesta és una decisió que pren este govern, a diferència del que van prendre en tot l'anterior mandat. Roigé ha afirmat que durant el seu mandat només va pujar la tarifa un 3% per l'exercici del 2020. És una tarifa que es pot portar a aprovació o no es pot portar a aprovació, i de fet nosaltres no la vam portar a aprovació cada any com marcava el plec, sinó el que vam fer va ser només pujar una única vegada, que va ser l'any 2021 respecte a aprovat al 2020. En aquest cas, el 2022, l'empresa d'aigües ens va demanar un increment de la tarifa, però vam rebutjar, en aquest cas, portar-la al ple. La vam rebutjar portar-la al ple per diferents motius. Primer, perquè havíem tancat en positiu, un resultat molt positiu. A més, teníem nous clients que ja estaven entrant en funcionament i, a més, enteníem que els tortosins no havien de pagar més per a incrementar la tarifa de l'aigua pel fet de que també ens trobem en una situació post-Covid. Des de Junts per Tortosa també s'han preguntat si la CUP validarà al ple l'increment de la tarifa de l'aigua. Moment ara per fer balanç de la Setmana Santa. El sector turístic de la Terra Alta ha complert amb els pronòstics, registrant un 95% d'ocupació. Una xifra que demostra que el turisme rural es troba en un molt bon moment. La Terra Alta ha registrat un any més una gran ocupació per la Setmana Santa. Seguint en la línia de creixement del turisme rural, la comarca ha assolit un 95% d'ocupació en la línia de l'any passat. Segons Pilar Miró, presidenta de l'Associació de Turisme Rural de la Terra Alta, famílies i grups d'amics són els perfils principals dels turistes que opten pels establiments rurals de la comarca. La Via Verda, els ports, el Museu Picasso, la memòria històrica o fins i tot els tastos de vins i d'olis són els principals atractius per als turistes que venen d'arreu de l'Estat. També oleoturisme. Ja comencen a fer també tastos d'oli i jornades d'ensenyament, no? com es fa l'oli, les classes d'oli, això és molt interessant, és una cosa que està que puja ara. No? I les activitats de bicicleta, Via Verda, l'activitat també, molta gent hi ha per veure la memòria històrica, tot el que és Batalla de l'Ebre, Parc Natural dels Ports, que també hi ha molta gent fent barrancs, escalada, trekking, senderisme,
I aquí a Horta de Sant Joan tenim el Centre Picasso, l'Ecomuseu dels Ports, que també doncs, és molt interessant de poder visitar. Miró també ha destacat el paper de la pluja durant aquests dies. Tot i perjudicar una mica l'estada als turistes, és una aigua molt necessària en el context actual de sequera. Tot i això, des de la Terra Alta ho porten força bé. Sí, bueno, això és algo que no es pot evitar. Realment les reserves no s'anulen perquè faci mal temps, perquè ja això ho ha fet ja els últims dies. I el que ha de vindre ve igual. El que passa que fastigueja una mica pels visitants, però per altra banda també necessitem la pluja. O sigui que són dues coses, no?, antagòniques, no? Però bueno, ho estem portant bé. En canvi, les cases rurals han passat d'un 95% d'ocupació a un 80%. Segons Juan Jovel, president de Turebre, un factor clau d'aquesta davallada podria ser l'excés d'oferta, l'obertura de noves cases rurals i les àrees d'autocaravanes que fan que els turistes es diversifiquen. A part, la Setmana Santa aquest any ha caigut pront al calendari, però pels propietaris de les cases rurals l'estiu no es preveu molt millor. L'experiència de molts d'anys ja ens demostra que la Pasqua dins el març no és tan bona com dins l'abril, que és lògic que s'entengui, no? La neu tira més. La valoració és bona, però potser no és tan bona com nosaltres voldríem. Pues ja, entre l'última hora i les reserves fetes, pues anem als 80%, però no és el que estàvem acostumbrats, a 90% i 100%. Una previsió a mitjà a llarg termini de la temporada, me puc aventurar a dir que no serà gaire bona. En canvi, el sector dels càmpings es mostra més optimista i torna a créixer com ho estava fent abans de la pandèmia de la Covid-19. Un turisme familiar que cada cop està més de moda a les Terres de l'Ebre, per la comoditat i la proximitat dels paisatges naturals. Segons Àngels Ferrer, delegada de la FET a les Terres de l'Ebre, les reserves van parar de créixer per l'amenaça de mal temps, però al final la meteorologia els ha respectat. Va començar al mes de febrer les reserves per a Setmana Santa molt ràpides, però després se van aturar, perquè donada la difusió que es va fer de les previsions meteorològiques per part de tots els mitjans, doncs, evidentment la gent va esperar els canvis d'última hora. Aquí a Terres de l'Ebre, en comparació a la situació meteorològica en general que hi ha a tot el territori, doncs hem tingut molta sort perquè el temps s'ha aguantat i la veritat han pogut gaudir aquests dies i el que ens queda, que encara tenim diumenge i el dilluns de Pasqua. Un turisme familiar que cada cop està en més auge a les Terres de l'Ebre. Dani i Txema venen del País Basc i en són un clar exemple. Está bastante bien, la verdad, el camping. Playa Las Piedras mola, la verdad. Y hay una piscina que, bueno, pues está congelada, pero si te metes, pues te metes. Sí, claro, aquí mucho más calor y muchas mejores temperaturas. Menos lluvia, menos viento y esas cosas. Hemos estado muy a gusto. O sea, quiero decir que el ambiente es relajado. O sea, está lleno de gente, pero realmente no lo parece. O sea, están otros campings que al estar llenos de gente y mucho bullicio, mucha historia, y aquí la verdad que se está muy tranquilo para toda la gente que, o sea, para estar lleno. I una part de tot aquest turisme ha aprofitat també per conèixer de ben a prop els actes amb motiu de la Setmana Santa. Un dels destacats és a Vilalba dels Arcs amb la Passió, que va reunir centenars de visitants, però que la pluja va obligar a cancel·lar la part final de la representació. Un any més, la Passió de Vilalba dels Arcs ha atret centenars de visitants d'arreu del territori. Però enguany han hagut de cancel·lar la part final de la representació del dissabte a la tarda, a causa de la pluja, ja que les representacions es fan a l'aire lliure, pels carrers del poble i al Calvari. La sessió de Dijous Sant, d'altra banda, va ser tot un èxit i va poder celebrar-se amb normalitat. Marc Soler, president del Patronat de la Passió, s'ha mostrat satisfet, tot i el contratemps meteorològic. Podem fer una valoració positiva, tot i que avui dissabte hem tingut que suspendre la representació a l'escena del judici degut al mal temps que s'ha girat. Ja hem començat amb molta garbinada, no sabíem com aniria la tarda. El dijous va ser un èxit d'assistència i de públic. Llavors la valoració en general és positiva. Ens hauria agradat acabar de tancar la Passió avui i arribar fins al final, però bueno, contra el temps tampoc no hi podem fer res. Al matí de dissabte, Vilalba havia organitzat també el Mercat d'Artesania, una fira amb 18 parades, que ha registrat una de les participacions més altes dels darrers anys. L'alcaldessa Laura Domènech també ha destacat l'èxit de la Passió.
Enguany hi ha 18 parades artesanes, a més les celles del poble, i la veritat és que estem molt contents perquè ha sigut dels anys en més participació. De fet, hem tingut de ficar parades fora de les cases perquè no teníem prou entrades en tot el carrer Major, i molt bé, molt contents de la participació, tant dels paradistes com de la gent que ha vingut a visitar-nos. Tot i la pluja, la diada ha acabat amb el tas de vins al carrer Major, que s'ha pogut celebrar gràcies al supluig de les cases. El territori també ha viscut aquests dies processons molt multitudinàries. Va ser el cas de la de dijous a Tortosa, o la processó del silenci, o a la Palma d'Ebre, amb la de l'encontre. Un any més, la nit de dijous sant, Tortosa va celebrar la processó del silenci amb l'únic ritme dels tambors. Com ja és habitual, les confraries van desfilar només pels carrers del nucli antic. Enguany, la processó va travessar la plaça de la catedral a causa de les obres d'enderroc d'unes cases que es fan a la plaça de l'absis. Les confraries de Tortosa van guiar la processó fins a l'església de la Puríssima. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, va destacar la importància històrica d'aquesta processó per al municipi. La processó del silenci és una processó que és molt antiga, de fet està documentada des de fa molts de segles, però que aquí a Tortosa es va recuperar ara fa pocs anys, i realment és una processó diferent perquè se celebra a partir de les 12 de la nit, no? En el moment en què comença el divendres sant, va pels carrerons del Call Jueu i després també per aquí pel nucli antic fins a l'Església de la Puríssima. És una processó, per tant, no?, que va per la ciutat històrica, i com podeu veure, cada vegada també té més públic, de fet és un èxit. Cinta Fontanet, presidenta de l'agrupació de confraries, va explicar que la processó del silenci és l'acte més emotiu i penitencial de la Setmana Santa Tortosina. Fontanet també va destacar l'increment de la participació. Una processó en què hi havia moltíssima gent mirant-la, i com sempre una processó molt emotiva, una processó molt penitencial, en què tothom està en silenci, i que, bueno, pues que el moment més bonic ha sigut pues, a l'entrada del Sant Crist de la Puríssima, però abans, quan hem arribat a la plaça de la Cinta, la veritat és que hi havia molta gent, i ha sigut com s'ha incorporat també la Mare de Déu de les Angoixes, i la veritat és que és un acte que és molt bonic i que jo crec que la gent de Tortosa el valora, i que cada vegada hi ha molta més gent. Una Tortosa que un any més va contemplar la processó de Dijous Sant amb un silenci ensordidor. La Palma d'Ebre ha celebrat la processó de l'Encontre, una de les més tradicionals de la Ribera d'Ebre. La processó rememora el moment en què Jesús trobava a Maria després de la resurrecció. És una processó amb més de 60 anys d'història que implica una gran part del municipi. Les noies acompanyen la imatge de la Verge i els nois la del Sagrat Cor. La processó es fa en silenci fins a la plaça del poble. Un cop allí es produeix l'Encontre i es canta. L'alcaldessa Marina Rojals ha destacat com a novetat el pas de la processó pel renovat carrer Major. Ha sigut la primera Setmana Santa que hem passat pel carrer Nou, el carrer Major, i part del Porxos, que el vam acabar aquest mes de novembre. I la veritat és que molt contents, molta participació. Bueno, ja ho heu pogut veure aquí baix a la plaça amb tot el grup d'armats. També la coral, les catarines, tots els que estan involucrats amb tots els papers que es fan durant la Setmana Santa. I aquesta setmana la salut física i l'esport en són protagonistes amb motiu del dia de la Setmana Mundial de l'Esport. Municipis com Tortosa o Deltebre han preparat un programa d'activitats dirigides a les escoles, però també a tota la ciutadania. L'objectiu? Afavorir les pràctiques saludables. Tortosa ja escalfa motors pel Dia Mundial de l'Activitat Física, que se celebra el 6 d'abril. Sota el lema Mou-te i viu feliç, durant les dues properes setmanes es realitzaran activitats per fomentar l'esport i els hàbits saludables amb els alumnes de 5è de primària de tots els centres educatius de Tortosa. El tret de sortida s'ha donat a l'escola Remolins. La directora de la línia pediàtrica i referent del programa territorial de salut i escola a Tortosa, Sònia Ponce, ha explicat en què consisteixen aquestes activitats. El que es fa és una activitat als alumnes de 5è de primària. Primer se fa una mena de col·loqui per saber què en saben, què en pensen de l'activitat física, si en realitzen o no, la importància que ells donen a l'activitat física. Després se fa una activitat on se treballa en grups
i és un joc en una pilota, s'intenta que participin tots els alumnes i com a cloenda pues, se torna a parlar, no? I que quedi en punts claus de la importància de l'activitat física per a tindre una vida saludable. El regidor d'Esports, Víctor Grau, ha explicat que també s'han organitzat diverses activitats esportives amb el col·lectiu de joves acompanyats. Altrament també s'han organitzat una sèrie d'activitats en els col·lectius de joves acompanyats, que en el complex WIN i també en les màquines dels parcs de la ciutat, doncs també posaran en pràctica i el foment de l'activitat física en aquest marc, no? La celebració del Dia Mundial de l'Activitat Física culminarà amb una gran caminada popular el matí de dissabte 13 d'abril, amb sortida des del pavelló de Remolins a les 10 del matí i arribada al Parc Municipal Teodor González. Es podrà realitzar un recorregut de 4,5 quilòmetres o un altre de més curt de 2,5. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha animat a la participació. Està oberta al conjunt de la ciutadania i des d'aquí, per tant, faig una crida, no?, a la participació a tota persona de Tortosa o del territori que vulgui participar i formar-hi part. L'Organització Mundial de la Salut recomana fer un mínim de 30 minuts d'activitat física moderada diària en el cas de les persones adultes, mentre que en els infants, a partir de 5 anys, aquesta xifra s'eleva fins als 60 minuts diaris. Deltebre celebra des d'aquest dimarts i fins divendres la Setmana de la Salut. La iniciativa implica els centres educatius, però també el conjunt de la ciutadania, com és el cas d'una caminada saludable, un taller sobre emocions o una sessió de ioga. Hem organitzat aquesta setmana una programació variada d'activitats dinàmiques i tallers que ajudaran a donar valor a la nostra salut amb unes propostes transversals que pretenen contagiar d'hàbits saludables a nens, joves i també població adulta, tant en l'àmbit de la salut física, mental com social. A més, divendres es construirà el Consell Municipal de la Salut per aquest mandat, òrgan que aplega els professionals del municipi vinculats en aquest sector. D'altra banda, coincidint amb el Dia Mundial de l'Autisme, l'Ajuntament de Deltebre ha denunciat que instal·larà més d'un centenar de pictogrames en comerços locals. Atès que són espais de concurrència pública, doncs, també puguen tindre aquesta implicació i que les persones doncs, que tenen necessitats especials, en aquest cas trastorns en l'àmbit de l'espectre autista o altres necessitats, doncs, puguen disposar d'espais més accessibles i més universals en tots aquells àmbits, doncs, com també són el comerç. En aquest darrer any, l'Ajuntament ha instal·lat pictogrames en equipaments municipals, passos de vianants i espais freqüentats pels infants. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Abans de passar a la previsió meteorològica, avui una informació que hem conegut fa pocs minuts, un altre succés, en aquest cas a Ulldecona, quan un home ha perdut la vida al caure del seu tractor quan estava intentant arrencar una palmera. Es tractaria, com dèiem, d'un veí d'Ulldecona de 48 anys. Fins al moment no tenim més detalls. Ara sí, passem ja a la previsió meteorològica. Saludant l'Albert Pasqual. Què tal, Albert? Hola, què tal? Bon dia. En un dia en què esclarirem molts dubtes, hem de dir, d'una banda, primer el meteor que va passar divendres entre el País Valencià i Catalunya i que avui, de fet, s'ha conegut què és, no? Sí, què tal, Sílvia? Moltes qüestions avui, no només sobre el temps, també sobre, diguéssim, el que passa al cel, no? Diguéssim, i una és este meteorit, és un meteorit, finalment, el que passava pel cel de Catalunya, del País Valencià, en aquestes imatges que es poden veure des de la càmera d'Avamet a Sant Mateu, al Baix Maestrat. Este bòlid seria, segons el Ministeri de Defensa, un meteorit, o el que s'anomenaria un meteoroide que fregava l'atmosfera terrestre, però que no va arribar a entrar. S'havia especulat molt si era xatarra espacial, fins i tot algun satèl·lit de Starlink, també algun míssil balístic, com ja hem vist en anteriors vegades, especialment llançats des de França, i que es poden veure als nostres cels. Sí, ens quedava més prop per això també un altre fenomen. Sí. Aquí va tardar menys hores a conèixer el seu origen, sí, però que realment va impactar i molt, no? Se'n va parlar molt d'aquestes llums, d'aquestes llums que veiem a continuació, imatges, en aquest cas, de Vall de Roures, on
estava pràcticament el més a prop possible del lloc, no? Este projecte Soul Houses, que és una finca de 100 hectàrees que hi ha a Queretes, al Matarrany. És un complex arquitectònic on s'han rodat sèries de televisió. La més coneguda és Bienvenidos a l'Eden, on també són construccions arquitectòniques modernes que també serveixen per a fer publicitat, rodatges de publicitat i d'anuncis. Bé, per un moment pensàvem que estaven arribant els ovnis, però des de diferents punts de les Terres de l'Ebre es podien veure, però no, com dèiem. No, me penso que mos moriríem d'altres coses. Exacte. I dit això, ara ja sí, Albert, la previsió meteorològica, després d'una Setmana Santa marcada per esta inestabilitat. Igual feia sol que plovia, no? Sí, Sílvia, perquè mira, en imatges teues d'este dilluns de Pasqua, el dilluns de Pasqua ha sigut el millor dia de tota la Pasqua, no? I tot i això van tindre precipitacions. El matí va començar en un ambient, ja ho veieu, ben assolellat, pràcticament sense cap núvol, bona visibilitat, ja ha marxat la calitja, però per la tarda van aparèixer de nou precipitacions que van regar especialment la línia de costa de les Terres de l'Ebre, i una pluja que s'ha repetit estos dies de Setmana Santa, pràcticament una miqueta cada dia, o hi havia dies que més cap a l'interior, dies més cap a la costa, però que ha anat fent a poquet i també, en definitiva, el que ha fet també ha sigut netejar l'ambient. Avui, matí de dimarts, dia 2 d'abril, on tenim aquesta imatge de Maria José Vella des de Tortosa, i també tenim altres imatges, en aquest cas des del Delta de l'Ebre, des de la desembocadura, on es pot veure la tranquil·litat, això sí, este onatge, esta garbinada que ha afectat les costes, especialment costes de Tarragona, també de Barcelona i de Girona, per desencalç de les mateixes platges. Imatge del Perelló, i ara veurem les temperatures del dia d'avui, temperatures que esta setmana aniran a l'alça, en una setmana que es preveu de bonança. Màximes que han estat entre 17 i 21 graus i mig fins a les 2 de la tarda, i també pel que fa al vent, una miqueta de vent hem tingut en la jornada d'avui, ho veurem a continuació en el següent mapa, vents que bufen a ponentatge a l'interior, girant amb estel a la costa, ratxes màximes del voltant de 50-60 km per hora, en zones habituals, com el Perelló, el Mas de Barberà, en Sol, Pan Natural dels Ports i també Aldover. Previsió per la jornada de demà, on pararem en general d'un matí assolellat, cap al migdia creixeran algunes nuvolades en forma de núvols alts que afectaran qualsevol part del territori, ben si bufaran de mestral, per la tarda girant a la component sud de caràcter fluix, marejol en àrees de maró a partir de la tarda, i temperatures que aniran a l'alça, uns valors que per dimecres se situaran les màximes entre els 20 i els 24 graus en el cas de Camarles, o 25 fins i tot a Roquetes. Les mínimes rondarien els 10 a 12 graus. I l'avanç de previsió per a la resta de la setmana parlarien d'un dijous en sol, divendres i dissabte tornaríem en aquell temps que teníem abans d'aquest temps de pluges que hem tingut durant aquesta Setmana Santa, de matí sobretot amb boires i núvols baixos i un cel més apagat. Això sí, les temperatures per al dijous pujarien a 24 graus, però al cap de setmana s'aniria normalitzant lentament. Però ara, per això, temps de bonança, acabar la Setmana Santa ven en estos dies de bon temps. Gràcies, Albert, demà més. Fins demà. Nosaltres tanquem aquí aquesta edició de l'informatiu. Els recordem que poden seguir tota l'actualitat i l'última hora al web canal21ebre.com i a les nostres xarxes socials. Gràcies, com sempre, per la seva atenció. Fins demà.